Aquest nou estatut, ara amenaçat, ens ha aportat molt, i especialment a les AMDs, i això no ho podem oblidar. Per primer cop i després d'un gran esforç de l'agrupació d'entitats municipals descentralitzades de Catalunya i de la presidència que ostenta Vall d'Oreig, s'incorporaven les AMDs com a governs locals. Així som 58 entitats municipals descentralitzades a Catalunya, amb una població superior a 25.000 habitants, que per fi, no sense esforços, hem estat reconeguts al màxim nivell legislatiu. L'Estatut reconeix la identitat de les entitats municipals descentralitzades i ens dona una major autonomia.